Visitant, davant tu tens el portal nou de l'infern. Si el nostre foc vols tastar, no dubtes a penetrar. Penetrar és obsessió de molta gent. Ves espai que no en fases un turment. Experiència estimulant, plena d'horror i d'espant. Sent l'olor del socarrim i taca't amb l'estalzim. Si saps esta paraula què vol dir, el diable a tu et voldrà ben acollir. Passeu, passeu, penseu i mediteu. Des de Benicarló fins a Benidorm, les falles mobilitzen més de 200.000 persones a la Comunitat Valenciana. A les més de 900 comissions que celebren la festa al nostre territori, cal afegir els prop de 30 centres de valencians a Europa i Amèrica. Les comissions falleres són un nucli de comunicació intergeneracional i un mecanisme de participació ciutadana. Any rere any, les falles generen un corpus de literatura popular i festiva que cal preservar. El llibret de falla té un primer valor que és el de testimoni de la festa. Queda constància escrita de com ha sigut la falla, de quin era el tema que tractava, i aquesta és la base que justifica que encara avui continuen fent-se llibrets. Però a banda també és una mena de memòria anual de la Comissió de Falla, però també és una excusa per a reflexionar sobre les falles en ocasions, per a reflexionar sobre el tema que planteja la falla o inclús també per a fer divulgació cultural. El llibret de falla més antic que es conserva data de 1855. Estem en el regnat d'Isabel II, època caracteritzada per l'enfrontament entre moderats i progressistes, la intervenció de militars en el govern i l'exclusió del poble del poder. Les falles, modesta festa veïnal en honor de Sant Josep, eren una de les poques plataformes d'expressió directa de les persones en la vida pública. Damunt d'una base es plantaven uns ninots que representaven personatges i situacions de l'època que eren objecte de crítica i que posteriorment es cremaven. Esta pràctica comportava una gran violència simbòlica. No debades, tan sols 29 anys abans, els valencians havien assistit a l'última condemna a mort de la Inquisició. A mitjans del segle XIX estem parlant d'un moment en què l'accés dels ciutadans a expressar públicament la seva opinió està molt limitat. La resta de la gent no tenia els mateixos recursos ni les mateixes possibilitats de participació en la vida pública que té ara. Clar, les falles eren una de les poques ocasions en què la gent directament podia expressar-se públicament al carrer, podia expressar el seu pensament. Les falles en aquell moment tenen també un cert component transgressor, perquè constitueixen una crítica que els fallers, aquells que promouen aquestes falles, en nom de la comunitat fan contra tot allò que veuen condemnable, censurable, en els aspectes culturals, morals, socials, també polítics. Per la senzillesa d'estes primeres construccions falleres, es va fer necessari un complement escrit que explicara l'argument de la falla. El llibret de la falla no és altra cosa només que la reproducció de lo que és la falla, del tema, buscar-li un poquet de substància i de crítica. Estos textos explicatius, versos satírics i mordassos, s'exposaven a les parets dels voltants dels cadafals. A més, es distribuïen utilitzant els canals habituals de difusió de la literatura popular, parades especialitzades, llibreries i còpies manuscrites. Jo era un xavalet, tindria 10 o 12 anys, i jo venia a llibrets de la falla, que valien 10 cèntims, o 20 cèntims com a màxim. Però avui això ja no s'estila tampoc. Amb el temps, els fulls solts amb l'explicació de la falla començaren a imprimir-se com un quadern. Així naix el llibret de falla, encara que este nom no apareixerà fins el 1890. Els primers autors de llibrets eren noms coneguts de la literatura satírica valenciana. És el cas de Josep Bernat i Baldoví, Blai Bellver, Josep Maria Bonilla, Fèlix Piscueta o Josep Ramon Trilles, entre d'altres.
A mitjans del segle XIX, publicacions com El Mole, La Donsaina o La Traca expressaven per mitjà de l'humor i la sàtira una crítica implacable en un període de gran descontent. Les Falles representaven un nou mitjà per a difondre les idees d'estos autors, a cavall entre la Revolució Liberal i la Restauració Borbònica. Hem de pensar que les Falles, quan naixen, mitjans del segle XVIII i durant tot el segle XIX, tenen molts punts de contacte amb la literatura popular. És el moment també en què es difonen tots els col·loquis, els romanços de sec, les revistes satíriques, en què comença també a sorgir com a gènere teatral el sainet, i tot aquest públic és el mateix públic de les Falles. Comparteixen, per tant, una sèrie de referents, de temes, d'una cosmovisió. Els llibrets de Bernat i Baldoví han arribat a considerar-se el cànon de la literatura fallera. El tractament desvergonyit i ple de dobles sentits amb què l'autor tractava els temes morals i socials va contribuir al seu èxit. Per la seva voluntat crítica, les Falles i els seus llibrets prompte es van topar amb la censura de les autoritats polítiques i religioses. Fou el cas de Bernat i Baldoví a València, o de Blai Bellver a Xàtiva, a qui el seu llibret li valgué fins i tot l'excomunió. Els governants veuen amb preocupació les falles perquè són un mecanisme d'expressió que no poden controlar. Aleshores desenvolupen certes estratègies i mecanismes tant de control com de repressió. D'una banda, per exemple, cobraven impostos a les falles per plantar-se en quantitats elevades que fins i tot en algun moment van fer que no es plantaren falles en València. I d'altra banda, els mecanismes de censura, una censura prèvia, perquè demanaven que aquells que volien plantar una falla presentaren una instància raonada, amb l'esbós de la falla, amb els versos que anaven a acompanyar la falla, i també després, a posteriori in situ, enviant a la guàrdia local a comprovar que allò que es plantava al carrer s'ajustava a això per al que s'havia demanat permís. Va ser una estratègia continuada al llarg de tot el segle XIX i durant tot el segle XX. A començaments del segle XX, la burgesia, classe predominant en el nou ordre social, vol reconduir les falles eliminant-ne els aspectes crítics i transgressors. La millor manera de fer-ho és atorgant premis als monuments que destaquen pel seu bon gust artístic. D'esta manera, s'equipara la falla amb una obra d'art i es minimitza el component satíric. L'Ajuntament de València comença a atorgar el 1901 premis als millors cadafals fallers. Per la seva banda, l'Associació Cultural Valencianista Lorrat Penat posa en marxa, des de 1903, uns guardons als millors llibrets. Estos premis són l'impuls definitiu per a la consolidació del llibret de falla. Destaquen en esta època autors com Josep Peris Celda, Maximilià Tous i Orts, Faust Hernández Casajuana, Estanislau Alberola o Andrés Cabrelles. En la dècada dels 20 i els 30, des de la dictadura de Primo de Rivera fins a la proclamació de la Segona República, els llibrets i les revistes falleres viuen un apogeu. En el nou context de la modernitat, aquestes publicacions permeten la pervivència dels continguts populars i tenen un seguiment massiu. Gandia, Torrent, Estivella, Bunyol, Sagunt, Cullera, Borriana, Dénia, Algemesí, Alcoi, Llíria... En estos anys, la Festa de les Falles s'expandix com una manifestació popular de valenciania i el llibret com una expressió més de la festa. La Guerra Civil Espanyola suposa un parèntesi en la celebració de les falles. Tot i això, els dos bàndols les fan servir com a mitjà propagandístic. A València, a Granada, a Toledo, en el front i en la rereguarda, el llibret sempre estarà present com a portador de reivindicacions. Este es el chicuelo que vende el libret, en que se explica todo el secreto pormenor de la falla.
A partir dels anys 40, els llibrets de falla experimenten canvis. Per la seva evolució artística i formal, els monuments fallers necessiten cada vegada menys una explicació escrita. A més, el llibret es converteix en una mena d'anuari que incorpora nous continguts. Les fotografies i els poemes de les falleres majors, els components de la falla o els himnes i escuts de les comissions són prova d'una festa cada volta més institucionalitzada. Però no són els millors temps per als llibrets. La censura implantada per la dictadura franquista incloïa restriccions a la publicació d'obres en llengües regionales. Aquí hay que detenerse. Es preciso desayunar buñuelos con chocolate. Finalment, es va permetre l'ús del valencià en els llibrets, però solament en els apartats en vers. Ha d'estar en valencià, perquè escrit en castellà perd sabor i perd tipisme. I no és cosa, clar està, de fer més confusionisme. Una de les característiques dels llibres de falla és que pràcticament, al llarg de tota la història, s'han escrit únicament en valencià, sobretot els versos fallers. En el primer moment era normal perquè era el mitjà d'expressió, la llengua d'expressió habitual d'aquells que feien les falles i d'aquells que eren el públic de les falles. Però amb el pas del temps, els llibres de falla han continuat sent un mitjà d'expressió en valencià, fins i tot en moments difícils, en moments de persecució o de prohibició d'ús públic de la llengua. Han sigut on permès mantindre l'expressió pública del valencià als carrers de la ciutat de València en els anys de la dictadura. La voluntat de millorar la qualitat lingüística es va veure impulsada a finals dels 40 per la creació de cursos de llengua en lo Ratpenat i l'adopció de les normes de Castelló. A pesar de les dificultats de l'època, les falles i els corresponents llibrets també foren un canal d'expressió per als exiliats i emigrats valencians, que trobaren així el mitjà d'oposar-se a la dictadura i de reivindicar la seva identitat cultural. Els anys 60 són testimoni d'una decadència del gènere. La cultura popular en valencià va quedar entarraconada per la nova cultura de masses vehiculada en castellà. Els nous autors de llibrets no tenen tanta projecció com abans i sovint veuen la seva producció lligada a l'àmbit estrictament faller. Tot i això, en estos anys encara podem trobar autors del panorama literari valencià que escriuen llibrets de falla. És el cas de Francesc Almela i Vives, Bernat Artola, Josep Maria Ballarri o Carmelina Sánchez Cutillas. Sí que van haver tota una sèrie de col·laboracions molt puntuals, 2-3 anys, amb tota una sèrie de poetes que conreaven una literatura que anava més enllà del que era la literatura festiva, no eren poetes populars. I així, diguem-ne que tenim l'any 65, l'explicació de relació de la falla de la Jordana, avui és una xoia o considerada com a tal perquè va córrer per compte de Carmelina Sánchez Cutillas. També hi ha anys de Francesc Almela i Vives, explicacions del llibret i puntualment alguns d'Emili Panac. El final de la dècada dels 70 és una etapa marcada per la transició a la democràcia i per les demandes d'autogovern dels valencians. Algunes comissions falleres reivindiquen el caràcter popular i participatiu de la festa, també en els llibrets. En coexistència amb el model tradicional, sorgeix una idea del llibret com a contenidor cultural. La tradicional explicació de la falla s'enriqueix amb la incorporació d'articles, assajos breus i il·lustracions. Apareixen iniciatives que restableixen complicitats entre les falles i altres sectors culturals. A més, creix l'interès dels fallers pel seu patrimoni i la seva història. Jo al principi vaig trobar en els llibres que tan sols parlava de les mateixes comissions falleres i que pecaven un poc de repetir-se tots els anys més o menys el mateix. Llavors jo vaig voler anar un poc més allà i vaig voler introduir monogràfics parlant sobre la història, sobre els problemes actuals. Vaig pensar que un llibre de falla tenia que ser un poc més ric en contingut i vaig començar a introduir temàtiques parlant dels monuments d'Alzira, per exemple, perquè la gent, de certa manera, quan tinguera el llibre en les seves mans, que serviria també de ferramenta per a la gent que poguera estudiar alguns temes
que moltes voltes no es poden publicar en un llibre perquè no dona per una editorial, però sí que serveixen a nivell local, com és el cas nostre, perquè estiguen depositats en l'arxiu municipal o estiguin depositats en la biblioteca municipal d'Alzira i que mos costa que totes les publicacions que nosaltres hem fet durant molts anys, com han tingut aquests continguts literaris, la gent estudiosa, en certa manera, ha anat a consultar-los. Jo penso que hem aconseguit que na Jordana siga un referent cultural per a part dels intel·lectuals valencians. També tractarem, al igual que la revista Pensat i Fet, les portades habitualment eren de gent, d'il·lustradors, que en aquell moment tenien una trajectòria professional fora de l'àmbit faller i tenien cert prestigi. A poc nosaltres, en els anys 70-80, també l'estètica del llibret de Falla era un poc caduca i des d'aquest punt de vista tractarem també que les noves generacions d'il·lustradors de còmics, etc., o de cartellistes, que participaren per fer un llibret que responguera a una imatge actual i pròpia de la festa contemporània. Als tradicionals premis de l'Horrat Penat s'afitgen altres com els atorgats per la Generalitat Valenciana o els Premis de les Lletres Falleres, que tenen com a àmbit tota la comunitat valenciana. Tots reconeixen el paper dels llibrets en la promoció del valencià. Nosaltres hem fet dins del llibre nostre un apartat molt important dedicat a la part infantil, als xiquets. Des de l'any 2004, pràcticament, hem dedicat monogràfics exclusivament per a que els xiquets treballen en les escoles. Per això hem creat una guia didàctica que, en col·laboració amb l'Ajuntament d'Alzira, amb la Regidoria d'Educació i amb la Fundació Bromera per al Foment de la Lectura, publiquem tots els anys 2.000 guies didàctiques que les repartim en tots els col·legis d'Alzira. Entonces, en aquesta guia didàctica el que fem és que els mestres tinguin una ferramenta de treball per a part de cremar la falla, fer altres activitats que estiguen un poc relacionades també en el tema de promoció del valencià, de la cultura valenciana, de que treballen tots aquests temes per a que els xiquets no siga sols tan sols la festa, sinó que la festa vagi acompanyar d'algo més. Els llibrets, com la resta de la Festa de les Falles, s'adapten també als nous temps i incorporen els recursos de les noves tecnologies. Així trobem llibrets editats en DVD, altres que fan ús de la realitat augmentada o els que tracten d'aprofitar les possibilitats de difusió dels telèfons intel·ligents. L'aparició de nous poetes que renoven la poesia festiva i l'esforç editorial que duen a terme les comissions falleres són garantia per a la pervivència dels llibrets de Falla. El seu paper en la difusió del valencià i el seu valor com a testimoni documental els fan mereixedors de protecció i salvaguarda. Les institucions així ho entenen. Com a prova, trobem la Declaració de les Falles de València com a bé d'interès cultural i la candidatura presentada a la UNESCO per a declarar la festa Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Són mostres d'una sensibilització cada vegada major cap als elements que conformen el llegat patrimonial que genera la Festa de les Falles. I la mort se'n riu dels temors i dèries que entreveu als ulls de ninetes tèbies, perquè anem porucs a l'encontre etern en pensar que s'obre un bullent infern. I la mort tecleja amb un ordinador les dades humides de totes les pors. Per això se'n riu, per això no es mou, per això ens espera, per això és la mort.